Mare, que vens? En Lluc treu el cap pel passadís. De lluny, molt lluny, se sent la mare que crida. Sí, de seguida, ara vinc. En Miquel ha sentit la mare lluny, massa lluny. Que la mama ara ve tranquil. En Lluc li agrada fer de germà gran, tot i que només és 1 any i 10 mesos més gran que en Miquel. Segueix plorant el petit. Vine, Quel, esperem la mama dins del vaixell. En Lluc l'agafa de les 2 mans per ajudar-lo a fer les passes. Com si ballessin una dansa amb poca traça, guia el seu germà fins al centre de l'habitació. Xum, xum, xum. Quel, que sents les onades. En Miquel ha parat de plorar i obre molt els ulls com preguntant-se on són les onades. No es perd cap moviment del seu germà gran. Seu, ja veuràs. De sota la llitera, en Lluc arrossega una capsa de cartró enorme, on a dins abans hi havia la cadireta del cotxe que els van portar els Reis. Uf, com peses. En Lluc prova de ficar-hi a dins el seu germà petit. Espera. Torna a treure el cap pel passadís. Mare, que vens? Aquest cop no se sent res, només lluny, lluny el so de l'aigua que cau a raig. No Quel, no ploris, escolta, ocells, s'acosta una tempesta. Ens hem d'amagar. En Lluc ha arrencat el cobrellit i ha fet una cova per aixoplugar-s'hi, ell i el seu germà. Vine, afanya't, que plourà. En Miquel, confós, dubta de si gatejar cap al passadís o cap al seu germà. Ja no sap si n'hi ha o no de vaixell, o si ara toca cova. Va, quedaràs tot xop. En Lluc ha decidit per ell. L'ha tapat amb la manta. Xic, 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 xic. Ho sents? Ja plou. Li fa tot picant amb els 2 dits índex. Xic, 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 xic. I ara ja està. Ja ha sortit el sol. En Lluc li aparta el cobrellit. Ara, Quel, som a la platja. El calaix de l'armari on la mare guarda els banyadors, les aletes, les ulleres per bussejar, els peus d'ànec, ha quedat tot buit. En Miquel això ho ha entès a la primera i ha ajudat el seu germà a preparar l'anada a la platja. En Lluc ha trobat un parell de tovalloles i ja pren el sol. Quel, no. Cap allà no, que t'aturà una onada. El petit comença a buscar tresors amagats dins de l'aigua i de la sorra. Oh, has trobat una petxina. Va, busquem un eriçó de mar. Mira, Quel, pirates. En Lluc s'ha col·locat uns calçotets torts al cap com si fossin un antifàs i amb el retolador s'ha pintat uns bigotis i una barba. Vols ser un pirata, tu també? Abans que tingui temps de respondre, en Miquel ja du dibuixades una cicatriu i una barba i uns altres calçotets al cap. I ara sí, cap al vaixell. Mou el timó dins de la capsa. En Miquel ha trobat la manera d'enfilar-s'hi i ja riu i salta a bord. Som-hi, agafa't foc, que anem cap a la tempesta. El vaixell trontolla amb els 2 germans cridant i botant a proa i a popa. Atenció, una onada! Ah! El vaixell volca i els pirates queden estesos. Lluc, no xafis a ton germà. Mare, som pirates. Tu també? Has vist la tempesta? No, jo tinc el cap moll perquè estava a la dutxa. I cap a on aneu, pirates? La mare col·loca els 2 germans de nou dins del vaixell. Lluny, molt lluny. Som-hi. Xum, xum, xum. Què sents les onades? La mare els condueix cap al mar. Mireu, allà hi ha una illa on creixen cocos i pinyes i plàtans. D'aquí a una estona, si voleu, us en puc collir uns quants. Sí! Més enllà hi ha una altra illa, plena de cabanes de troncs i fulles i també amb hamaques. Mare, què són hamaques? Són com llits, però penjats entre arbre i arbre. I voldreu dormir després de menjar? Sí! Però vigileu, perquè us heu de tapar bé dels mosquits. Pic, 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 pic. Els 2 germans riuen plens de pessigolles. Atenció, atenció, ajupiu-vos una onada! Xum! I ja hem arribat. A on? A la banyera dels pirates. No, els pirates no espanyen a les banyeres. Però aquesta està plena de tresors. Sí, doncs som-hi!
Això és un submarí, Quel. Bu, bu, bu. I ara s'acosta una balena. Mira quines bombolles. La banyera és ara al mar per on naveguen els dos pirates. Mare, que vens. De lluny, lluny, al final del passadís, se sent la mare que els crida. Sí, ara vinc. Ordeno les destrosses de la primera tempesta i ja vinc. Pirates, que se n'acosta una altra de tempesta.